és incrementar la col·laboració amb els Mossos d'Esquadra. Per això, els dos cossos han allargat la col·laboració tradicional per Nadal i continuen fent patrulles conjuntes. Una plantilla implicada i motivada i una ciutadania que té un bon concepte de la Guàrdia Urbana de Tarragona. José Miguel Abdelkader diu que aquests són els dos factors més importants que l'ajudaran a acabar de tirar endavant el pla director de la policia local. El cos de la Guàrdia Urbana ha viscut moltes reestructuracions internes des del 2009. S'ha definit l'especialització en àrees com seguretat ciutadana, medi ambient o atenció a la víctima. Ara cal completar la formació dels agents i implantar la policia de proximitat. Anteriorment ja s'havia intentat. Per Abdelkader, l'èxit no passa per tenir molts mitjans. Està en nostres mans fer-ho. O sigui, no depèn d'una llei ni d'una decisió, sinó de la pròpia policia. Amb una mica d'ingeni, una mica d'implicació i sobretot veure que al final el que intenta és millorar el servei que presta el ciutadà. Per això es treballa per mantenir patrulles mixtes formades per Mossos i guàrdies urbanes. Cada dia una patrulla fa diferents recorreguts per la ciutat. Una patrulla policia mixta, Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, que hem estat fent durant la temporada de Nadal i hem decidit els caps que en principi continuarà tot l'any. És la primera, però el cap de la Guàrdia Urbana està convençut que serà com una taca d'oli. La situació econòmica actual afegeix dificultats a la feina de la Guàrdia Urbana. No s'ha incrementat la delinqüència, però sí que hi ha més conflictes de convivència, tant entre veïns com a les famílies. Segons el cap d'aquest cos policial, s'ha de treballar molt la prevenció per evitar que s'arribi a situacions extremes.